Bé, bona tarda a tothom. Pel nostre grup municipal, aprovar aquest nomenament té diverses conseqüències i impactes al municipi, a l'Hospitalet. En primer lloc, si votéssim a favor, validaríem el procés i el reglament de selecció d'aquesta figura. Un procés que trobem molt simptomàtic, un altre cop, sobre com entén la participació l'actual govern del PSC. Reflecteix molt bé per nosaltres aquest reglament la manca d'oportunitats per a la gent que no estigui ficada dins del circuit consolidat d'entitats de la ciutat i també mostra com la participació informal, aquella no reglada mitjançant NIF o registres, un cop més, queda fora de cap participació possible o només és tinguda en compte en una consulta no vinculant. Era clar que amb els criteris exigits ell o la candidata sortiria de l'espai de ciutadania. Amb un aval mínim de 15 entitats i 1.200 socis sòcies, aquest espai és l'únic lloc de la ciutat on es concentra un nombre prou important d'entitats amb possibilitat de proposar un únic nom. I així ha passat. I no critiquem que l'única candidata surti d'aquest espai d'entitats de la ciutat. Simplement constatem quina és la realitat objectiva del procés. Només una persona ha aconseguit passar els filtres i criteris proposats amb el reglament elaborat. Per tant, en realitat ha estat impossible la realització d'un procés de votació o de selecció entre diferents candidats o candidates. Per a nosaltres, per tal d'escollir a la persona que havia d'ocupar aquesta figura del síndic o síndica de greuges, adreçada a la defensa dels drets fonamentals i les llibertats públiques a la ciutat, era imprescindible que la persona seleccionada garantís independència i compromís en la defensa dels febles. Per això mateix era important que la persona escollida fos de consens i que en aquesta elecció hi pogués participar tota la ciutadania. Malauradament no ha estat així. I arribats a aquest punt ens preguntem, i li preguntem també al govern municipal, per què s'elaboren reglaments tan restrictius que no faciliten en absolut la participació de veïns i veïnes no vinculades a les entitats de la ciutat. Per què no es facilita la participació i la democràcia directa a la nostra ciutat? Els fa por perdre el control de tot allò que es mou més enllà de NIFs i registres a la nostra ciutat. Els fa por que la gent participi lliurement. En definitiva, els fa por la gent. Gràcies. En primer lloc, voldríem fer algun comentari en relació al punt 2, aquell que determina el règim de dedicació i retribucions de la nova figura aprovada de síndica de greuges de l'Hospitalet. Bé, el nostre grup municipal votarà en contra d'aquest règim de dedicació per a la nova figura de síndica. Ens sembla, com ja ens té acostumades el govern municipal, ens sembla elevadíssima l'assignació proposada. Pensem que per 20 hores setmanals, per una dedicació parcial a mitja jornada, la retribució bruta serà de 14 mensualitats per un import de 2.572 euros mensuals. Bé, com per nosaltres ja es generen moltes preguntes, com podrà empatitzar aquesta nova figura amb la realitat vital de la gent de la nostra ciutat, com per exemple ho podrà fer amb les llars del barri, que segurament coneix bastant ben a prop la persona escollida, amb les llars del barri de les Planes, per exemple, que ingressen mensualment i per família menys de la meitat d'aquest sou a mitja jornada, i tot plegat el que estem decidint avui amb calés públics, uns 14.000 euros, estem parlant d'uns 14.000 euros per any i llar d'aquestes llars del barri de les Planes, segons l'enquesta dels barris publicada pel propi Ajuntament, front als 36.000 euros que cobrarà la nova síndica de greuges per mitja jornada, anuals. Des d'aquest grup municipal apostem pels sous dignes dins de les administracions públiques, sense cap tipus de dubte, però no acceptarem mai, amb la realitat, sobretot amb la realitat socioeconòmica de moltes de les nostres veïnes, que un sou mensual brut de 5.144 euros fent jornada completa sigui un sou digne. No ho acceptarem mai.